Aquí al Raval, cada vegada que obrim un solar, surten sorpreses, surt informació nova. Trobem, per exemple, aquesta ampolla. Era una colònia importada de Nova York i veiem aquesta connexió ja a mitjans del segle XIX, segona meitat del XIX, entre Sabadell i Nova York. Finals 18-19, en una altra estructura, també vam trobar aquest botonet de vidre. És una estrella de 8 puntes i era d'un comandant. Són bales de munició de fusell de finals del segle XVIII, principis del segle XIX. Va sortir aquesta moneda, que és del 1811, de Ferran VII. És de la Seca de Barcelona, a Catalunya. D'altres peces també són de mitjans del segle XIX, 2 soldadets de plom i una peça d'un dominó. Això és el que es veu a les capes superiors, però tenim des d'aquestes fases del segle XIX fins a època medieval. S'han documentat restes del barri artesanal del Raval. Estructures de combustió, forns per coure ceràmica, la que ens ha permès poder datar aquesta estructura, l'amortització d'aquestes sitges en aquest moment. Ja s'havien trobat d'altres estructures similars i el que fa aquesta en concret és completar aquest coneixement de tot aquest sector de la ciutat. I això ens està ajudant a trobar totes les peces del trencaclosques del Raval medieval, que era un punt molt important.